tècniques de conciliació han anat millorant, però no és suficient, no són suficients. Les dones pateixen i patim que, per molt que col·laborin els homes, recau més la responsabilitat de la tasca dels cures, de la cura dels fills. El problema són les incidències. Portar el teu fill al metge, es posa malalt, això no n'hi ha cap llei ni normativa que cobreixi. És un sobreesforç que ha de patir la dona per poder conciliar, perquè la normativa i la societat no acompanyen. Amb les converses que tenim amb les dones a les entrevistes, sempre surt la frase d'anteposar, o la situació de posar per davant la seva responsabilitat com a mare de família a la responsabilitat de la feina, no? En aquest sentit, a vegades és un problema, perquè les dones són menys exigents en el nivell salarial. Ara, si ens toquen temes de conciliació, canvis d'horari, aquí sí que ens posem. O sigui, mentre no ens toquin això, podem aguantar segons quin tipus de discriminació salarial, però les de conciliació no. La vida laboral i familiar és difícil. El que passa és que tens estonetes i ho vas duent com pots. Compaginar la vida familiar amb la vida laboral ja de per si no és gaire fàcil. Perquè, bueno, és el que té, no? La família, les confiances, el dia que tens bon humor, bé, el dia que tens mal humor, també, bueno, ho acceptes tot. Home, tinc alguna dificultat, però tinc molta ajuda, gràcies a Déu. Tinc la meva mare, el meu marit, els meus fills sempre m'apoyen, vull dir, tinc ajuda. Puc combinar-m'ho bé, de moment. Però ara ens estem trobant amb una nova situació, no? De dones treballadores, que les seves mares són dones treballadores. Per tant, la cura que estan, l'atenció que estan fent els avis, moltes mares treballadores i pares treballadors ja no les tenen perquè els seus pares continuen treballant. Bueno, la veritat és que jo tinc un bon horari, faig horari d'oficina, treballo al matí i després al migdia i tanco a les 6. M'ho puc compaginar amb la guarderia del meu nen i, bueno, se'm queda una horeta penjada, que és de 5 a 6, que llavors tinc una gran mare i una gran sogra que s'ocupen d'ell. Home, és una mica difícil. El que passa que, en el meu cas, en l'horari de mercat em facilita una miqueta el poder estar amb les nenes per la tarda. Fins el dia que jo em plantegi tenir una família, esperem que sí, doncs, bueno, bé ho ha fet, no?, la meva àvia i la meva mare, i ho han pogut tirar endavant. Jo estic orgullosíssima d'haver-me criat on m'he criat. Suposo que també omple tant que per això estic aquí, i penso, doncs, que seria molt bo, realment seria molt bo, perquè, a veure, et permet poder també estar moltes hores amb els nens, disfrutar-los, estar en un entorn supernatural, i espero poder-ho fer que sigui compatible. Bueno, la conciliació laboral i familiar penso que no és cosa de dones, sinó cosa de tots. És així, és molt complicat, no es pot negar, però hem de buscar, doncs, el raconet, com ho podem fer. Ara mateix nosaltres ens estem comunicant moltíssim per correu electrònic, que això també ens facilita molt no haver de fer tantes reunions. Intentem, doncs, al màxim optimitzar les reunions i fer el que es pot. Però sí, sempre s'hi ha de posar temps, això sí. A vegades fins i tot de caps de setmana, de nits, i alguna entrevista amb la direcció de l'escola amb horari escolar també cau. Bé, el tema escolar, dels horaris escolars, no estan adaptats als horaris laborals, o al revés, no?, segons es miri. Estem amb horaris que no són ni racionals ni productius, que s'allegaran les jornades fins a les 7 o les 8, en canvi l'escola acaba a les 5 de la tarda, i a més s'ajunten vacances, que els treballadors, és difícil que els treballadors que puguin assumir tantes vacances, no? Sempre es substitueix amb casals que costen diners, no hi ha subvencions directes per a aquests casals. Sí, tal com he comentat, cada vegada és més necessària la participació de les AMPAs a les escoles, doncs això, per organitzar tot, per col·laborar amb la millora de l'ensenyament, amb tot el que es pugui, i estar sempre, doncs, donant suport i recolzament. Bueno, la veritat que abans sí que he participat amb l'AMPA del col·legi i he fet activitats amb el col·legi, no? Ara no puc, vull dir, ara estic molt ficada aquí, són moltes hores, perquè l'horari és molt ampli, i incluït el cap de setmana, llavors és molt difícil. Participo en l'associació del col·legi de les meves nenes i més concretament estic dintre de la comissió de festes que organitza totes les festes que envolten el col·legi. Ara mateix a la junta directiva hi ha dos pares i
dues mares. Tots ens hi podem posar. També es dona el cas d'algunes parelles que a les reunions un dia ve el pare i un dia ve la mare. Tampoc tenim una red d'ajuda de llars d'infants, etc. La majoria són privades, l'accés a una llar d'infant municipal és difícil, val per rendes, bàsicament, i és difícil el seu accés i després l'horari tampoc acompanya gaire. Bueno, va ser molt emocionant perquè ningú s'imaginava que amb aquella locura d'espectacle periquera després i al final la coreògrafa embarassada, el grup, el públic irlandès, vaig sentir jo un oh al públic i allà a més saltant a sobre les puntes jo em trobava perfectament bé, estava molt bé, estava com de 6 i pico ja, però estava molt bé i bueno, va ser una mica de xoc, jo crec, no? Parlant del món femení, pues, a sobre també com que la dona embarassada no és encara un moble, encara és una dona que pot fer coses, no? La gent es pensa doncs, que, bueno, que estàs en una granja, que és una feina molt... Realment, bueno, és que ho és, no? És una feina molt esclavitzada, que no és dura perquè, mira, vas aquí, vas fent, estàs a l'aire lliure i vas fent amb la calma, no? Però bueno, és ser el ser-hi cada dia. Jo, bueno, nosaltres aquí tenim l'avantatge que la família som un equip, vale? I cadascú doncs, té una peça clau. I l'avantatge que tenim nosaltres doncs, és que ens ho podem anar tornant. Eh? I com que ens entenem força, doncs és l'avantatge que tenim. Llavors ens permet tenir temps lliure, ens anem alternant i jo en el meu temps lliure doncs faig les coses, suposo, d'una persona normal, no? Pues que o te'n vas a prendre alguna cosa amb els amics o vas a algun lloc o te'n vas a un cap de setmana a la neu. Bueno, de moment el meu fill, el Noah, és molt petit, no té ni 2 anys, i bé, ara encara és molt petit doncs, per fer activitats amb ell, però bueno, tenim una colla que sortim, anem a dinar, anem a sopar, ens n'anem a Tres Masies a fer calçotades i tot això. Sí, sí, la veritat és que tenim, bueno, tinc una vida amb amics, doncs, afortunadament que és bona, sí. Els meus moments d'oci són molt poquets, o sigui, són estonetes, però bueno, és que sempre tens feina, no l'acabes mai. Si mires, sempre veus coses a fer. Però bueno, si et pots estar una miqueta o mirar la telenovel·la, plegant roba o el que sigui, és els moments que tens. Pues el percentatge nosaltres del Geni Esport de dones està a un 60%. Nosaltres guanyem les dones. Els horaris on aquestes dones venen més habitualment són al matí. A partir de les 9:30 donem classes a la piscina, donem classes d'activitats dirigides també. I llavors a les 3:30, que els nens estan a l'escola, també solen venir bastanta gent, a les 3:30, de 3:30 a 4:30, que també fem classes especial per a aquestes dones treballadores que treballen, tenen els fills i en aquell moment s'escapen i venen cap aquí corrent. Les activitats que utilitzen més les dones aquí en el Geni Esport és el body pump. El body pump perquè fortaleixen la musculatura, és per enforcir, llavors els resultats són molt ràpids, les classes són molt dinàmiques, i a més amb una especialització que tenim que és del BTS, el Body Training System. Després n'hi ha les dones més canyeres que es volen el body attack, el body combat. Aquestes també són molt divertides, se desestressen, que és el que volen, desestressar-se. I les menys que funcionen és la piscina, perquè elles en realitat el que volen és desestressar-se del treball i desconnectar del que li passen a darrere del dia. Bueno, els meus moments d'oci, doncs a veure, que doncs sortim bastant amb la família, la veritat, vull dir, sortim bastant a caminar, ens agrada força caminar, doncs sortim en bicicleta, molta vida social amb els amics, vull dir, molta, doncs cada cap de setmana, que es diu que tens alguna cosa o altra, doncs amb colla d'amics, i bueno, sortim els nens. Les dones volen coses més dinàmiques, no estar allà a 4 sèries de 2, 4, on que el monitor estigui amb ella, li agrada més algo en grup. Les dones volen, sí que n'hi ha dones que estan fent fitness i que estan encantades, però la majoria de les dones que nosaltres tenim són gent dinàmica. Gent que vol això, la novetat, passar-s'ho bé, estar en una classe per perdre calories o per tonificar, però en grup, on n'hi ha música, música de l'última que hi ha, i això és el que li fa sentir com que estan a l'última de tot. Ens participen més dones. La veritat és que és un... ens agrada molt perquè les dones són molt actives i els agrada, però clar, ens faltarien més homes. És molt difícil que els homes es posin, diria, una mica a risc, no? Els hi costa més. Les dones potser
ens en riem més de nosaltres mateixes, si tenim vergonya, bueno, doncs ho superem, si veiem altres dones que ho fan, ens hi sumem, i els homes, doncs, és més difícil. Llavors, l'últim projecte que estem fent, que ara és, vam dir que era una dinamització, bueno, el nostre es diu Projecte Alba, i la idea és dinamització a nivell comunitari per reflexionar sobre els rols de gènere, a través no de conferències o de seminaris, sinó a través de les eines que tenim artístiques, que en aquest cas, doncs, el teatre, el circ...